El catedràtic de Política Econòmica Jacint Ros va ser la setmana passada a Vilafranca per protagonitzar una conferència organitzada pel Nucli del Penedès de la Plataforma pel Dret de Decidir al Viafora. Ros presentava el seu assaig Més val sols, la viabilitat econòmica de la independència de Catalunya, un llibre que explica, basant-se en 4 factors, que Catalunya podria respondre positivament a la seva independència a nivell econòmic. Ros destacava que es tracta d'un estudi exclusiu sobre aquest àmbit, per tant no es parla ni de l'àmbit polític ni social, sinó només de l'economia. Dels 4 factors que apareixen explicats a l'assaig, 2 d'ells tenen a veure amb el que s'anomena espoli fiscal, que representa que Catalunya aporti sense retorn un 10% del seu producte a l'estat espanyol i amb la dependència de la política econòmica espanyola. Els altres 2 factors són que l'economia catalana està plenament consolidada i internacionalitzada i que el mercat exterior és majoritàriament estranger. Déu-n'hi-do l'estructura productiva que tenim, que és prou forta, malgrat tot, i tenim una estructura econòmica diversificada, molt internacionalitzada, amb una indústria molt important, amb un camp que fa un sector agroalimentari que resulta ser el sector més important de la nostra estructura industrial, etc. En segon lloc, que el nostre mercat cada vegada és més l'estranger. Hi ha hagut una substitució del mercat interior pel mercat estranger. Això s'ha produït els darrers 15 anys i sortosament el mercat estranger és el que domina el destí forani de la nostra producció. Jacint Ros també va plantejar la pregunta de si Espanya seria viable amb la independència dels països catalans.